Nando De Colo, el base de València, intentarà liderar el seu equip cap a la victòria a Badalona. Un equip valencià irregular, que no està complint amb les expectatives i que intentarà agreujar encara més la crisi de la penya. El tècnic, Salva Maldonado, creu que cal canviar el xip, netejar la imatge i vol que el ridícul de Saragossa serveixi de punt d'inflexió. El tècnic verdinegre defineix el rival de diumenge. Que no han parat de tenir lesions, també és ben cert que la lesió que hi havia el jugador que porten. I això és un avantatge a llarg termini, però a curt termini és anar canviant d'elements, hi ha equips que s'estan fent, jo crec que estan tenint problemes, però no amaga que tinguin un equip un potencial excel·lent, no? Tenen jugadors de primer nivell europeu, jugadors de seleccions. Salvo Maldonado té molt clar que tenint en compte que els dos equips estan contra les cordes, el partit es preveu tens. De nervis, i bueno, el que espero és que el meu equip estigui fent les coses que estem preparats per fer. Una altra cosa després és si són capaços de guanyar o no, sabem que això són factors, però estic segur que l'equip donarà una altra cara i una altra actitud de l'últim partit. D'altra banda, la novetat positiva pot ser la reaparició de Pere Tomàs després de 8 mesos de baixa. El capità té difícil jugar algun minut, però seria ja un pas més cap a tornar a sentir-se jugador.